Hola, molt bona tarda. L'Ajuntament ha obert 725 expedients relacionats amb habitatges buits a la ciutat. L'objectiu és aconseguir que els pisos deshabitats, la majoria propietat d'entitats financeres, s'ocupin davant la forta necessitat de moltes famílies. Els hi expliquem de seguida, abans, altres notícies en titulars. La Generalitat s'ha compromès a retornar els 600 milions d'euros que deu als ajuntaments. A Terrassa, el govern català deu 23 milions i mig. L'alcalde Jordi Ballar s'ha mostrat satisfet però prudent per l'anunci. El Museu de la Ciència dedica una exposició a la revista Ibèrica, editada per monjos jesuïtes. Durant 91 anys, la publicació va contribuir a difondre el coneixement científic i a documentar la revolució tecnològica del segle XX. El cicle Som Estiu ha registrat 12.500 assistents a les 40 activitats que s'han celebrat entre el 5 de juliol i el 13 de setembre. La xifra és lleugerament superior a la de l'any passat. Segons l'Ajuntament, les entitats bancàries són propietàries d'uns 5.000 pisos buits a Terrassa. Molts d'aquests immobles estan deshabitats des de fa més de 2 anys. Per intentar ocupar-los amb famílies que necessiten un habitatge, el consistori té obert 725 expedients. Segons l'actual legislació estatal, les sancions poden arribar fins a un màxim de 900.000 euros. L'Ajuntament de Terrassa ha obert fins ara un total de 725 expedients disciplinaris pels habitatges buits existents a la ciutat, pisos dels que són propietaris les entitats financeres. El procés es va encetar el mes de maig i en tots els casos, tots els expedients estan en tramitació. Fins a un 80% de tots els expedients oberts estan ara en procés d'al·legacions perquè els bancs ja han respost a l'Ajuntament durant els seus arguments. Ara, des dels serveis jurídics, s'estudiaran aquestes al·legacions per tal de determinar possibles sancions. El 20% de les entitats financeres requerides no ha respost. Per tant, l'objectiu final penso que és aconseguir que aquests pisos s'ocupin. Hi ha una forta necessitat en la nostra ciutat de famílies que necessiten habitatge i jo penso que l'objectiu final que ens hem de marcar és que aquests pisos s'ocupin i farem tot el possible doncs, perquè aquestes entitats financeres reaccionin i intentin doncs, trobar mecanismes possibles perquè aquests pisos tinguin la utilitat que han de tenir, que és que hi hagi gent vivint a dintre. Les sancions aplicables, d'acord amb el marc legal vigent, poden arribar fins a un màxim de 900.000 euros, segons els casos. Els diversos serveis municipals implicats han intensificat la seva coordinació per tenir una base de dades permanent actualitzada d'aquests habitatges i valorar-ne les sancions. Segons el consistori, les entitats bancàries són propietàries d'uns 5.000 pisos buits a Terrassa. Molts d'aquests immobles estan deshabitats des de fa més de 2 anys. El servei Reempresa ha ajudat a mantenir molts negocis. El projecte, impulsat per la SACOT, vol donar continuïtat a empreses en perill de desaparèixer. Aquest ha estat el cas de l'Antoni Fornés i de la companyia Ibor. L'Antoni Fornés és un empresari de Cerdanyola que es dedicava a la distribució de premsa diària a tot el Vallès. La disminució de l'activitat i la voluntat de reorientar el negoci el van dur a trucar a la porta del servei de Reempresa de la SACOT. Buscava una empresa del mateix municipi que es traspassés per jubilació dels propietaris. Va establir contacte amb Ibor, dedicada amb la fabricació de llevetaps i elements relacionats amb el vi. De seguida es va entendre amb el matrimoni que en tenia la propietat i des del juny combina aquesta activitat amb la distribució de diaris a la comarca. Jo vinc del món de la producció industrial. Val? Nosaltres fabricàvem fornitura i tenia una empresa gran. I llavors volia algo que tingués una part productiva petita, una part de disseny, i que exportés, val? I sobretot que no haguessin socis, val? Que el soci fos, o, com en aquest cas, una persona gran i que el motiu de cessió fos la jubilació. Val? Ibor té patentat el Puigpul, un model de llevetaps únic que assegura l'extracció del tap de suro sense que es trenqui gràcies a la seva acció completament vertical. L'ensamblatge de les peces es fa al taller d'Antoni Fornés i d'aquí es distribueix als seus clients d'arreu del món, bàsicament bodegues i grups de restauració. Ara aquest empresari està treballant en la millora del producte. El servei de reempresa el va crear la SACOT per donar continuïtat a negocis viables condemnats a desaparèixer per jubilació dels seus propietaris o per la impossibilitat d'afrontar grans inversions. La patronal busca emprenedors interessats en desenvolupar una activitat empresarial sense haver de començar de zero i buscar clients nous. Hi ha moltes persones en l'atur que veuen en reempresa una oportunitat de tornar a estar actius i de guanyar-se la vida d'una manera diferent. I aquestes persones són aquestes que, a més, no solament analitzen l'empresa
que estan doncs, intentant comprar per al que és avui, sinó que la compraran si a més i li veuen nou recorregut. Des que es va posar en marxa el servei de reempresa, s'han traspassat amb èxit 125 empreses, la majoria restaurants, però també tallers industrials i altres negocis. Martí Colomer serà el primer president d'honor de l'Institut Industrial de Terrassa, o així ho ha ratificat la nova junta directiva del Gremi Tèxtil. L'enginyer i empresari terrassenc va ser president de l'entitat des del 2005 fins al passat 25 de juny, quan va donar el relleu a Josep Armengol. Martí Colomer va néixer a Terrassa el 1930, ciutat on va desenvolupar la seva professió com a empresari tèxtil a l'empresa de Tints Filats, Tintes Colomer, fins a la seva jubilació. A més de president de l'Institut Industrial, Colomer també ha estat vicepresident de la SACOT. Aquest és el primer cop que es concedeix la presidència d'honor de l'Institut Industrial. Colomer rebrà la distinció en un acte d'homenatge per la seva trajectòria i implicació. El 2009 ja va rebre la medalla de la ciutat. El govern català pagarà el seu deute amb els ajuntaments abans de finals d'any. Així ho ha assegurat aquest dimecres la vicepresidenta Joana Ortega. Ho ha fet en el decurs del ple del Consell de Governs Locals celebrat a Barcelona. A la reunió també ha assistit l'alcalde de Terrassa, un Jordi Ballart, que s'ha mostrat satisfet però prudent davant aquest anunci. Recordem que el deute de la Generalitat amb les administracions locals és de 600 milions d'euros. A Terrassa el deute amb l'Ajuntament és de 23 milions i mig. L'alcalde Jordi Ballart ha visitat aquest dimecres al matí l'estació de tractament d'aigües potables que Mina Aigües de Terrassa té a Abrera. L'alcalde, acompanyat de la tinent d'alcalde Carmela Bòria, ha visitat la central on es capta i tracta l'aigua que surt per les aixetes terrassenques. La representació municipal ha pogut conèixer de primera mà com es potabilitza l'aigua del riu Llobregat i com es desinfecta. També han vist com es conduïda a Terrassa mitjançant un sistema de bombes de gran potència per salvar un desnivell des d'Abrera de 270 metres, a través de tres canonades que passen per Ullastrell i Viladecavalls. Aquesta visita també s'ofereix a escoles i col·lectius que ho demanin prèviament. L'equip del Parc de Bombers de Terrassa ha guanyat el 9è Encuentro Nacional de Rescate en Accidentes de Tráfico, que s'ha celebrat aquest dimarts i dimecres al circuit Barcelona-Catalunya, a Montmeló. Els terrassens han quedat per davant dels equips de València-Gandia, classificats en segon lloc, i dels de Badajoz, que han quedat tercers. El sextet ha fet la millor maniobra complexa, la millor maniobra estàndard, i ha guanyat les classificacions de millor comandament i millor atenció sanitària. Els nous campions de l'estat són Xavier Casas, com a comandament, el sanitari Albert Santamaria i els bombers Jordi Pujol, Jordi Vega, Ivan Bagan i Lluís Luengo. Amb la seva victòria, l'equip de Terrassa ha aconseguit plaça per al World Rescue Challenge, el campionat mundial que es farà entre el 28 d'octubre i el 3 de novembre a Florida, als Estats Units. L'Hospital Universitari Mútua Terrassa acull aquests dies un curs sobre autisme, una malaltia crònica que afecta 2 de cada 100 infants. La iniciativa s'adreça als professionals que treballen amb persones afectades per aquest trastorn. L'Hospital Universitari Mútua Terrassa acull fins divendres la 5a edició d'un curs de formació, acreditació clínica i investigació sobre el trastorn de l'espectre autista. La direcció va a càrrec de la doctora Amaia Herbàs i s'adreça a equips professionals que treballen amb persones afectades per aquest trastorn crònic. El autismo es algo en que realmente existen tratamientos, a ver, que yo creo que en gran parte los equipos de atención precoz y de salud mental lo están aplicando, pero que los niños cambian con la aplicación de tratamientos y mejoran mucho. De fet, la formació dels equips tècnics i el treball conjunt ha permès que en els darrers 7 anys s'hagi pogut avançar en la detecció precoç de la malaltia, un fet fonamental per al diagnòstic i el tractament dels símptomes. Entonces, nuestro objetivo realmente es formar el máximo a los equipos clínicos que trabajan también con estos niños, no solo a los equipos de investigación, para que todos hablemos de la misma manera, observemos también los síntomas y que homogeneicemos la manera en que hacemos los diagnósticos.
La formació que s'imparteix aquests dies a Mútua se centra en el programa observacional de diagnòstic de l'autisme, conegut com a ADOS. És un instrument que a través del juego lo que hacemos es valorar la existencia de síntomas dentro del espectro autista para niños que ya tienen una validez a partir del año. Es decir, que a partir del año ese tipo de instrumentos nos ayuda a realizar un diagnóstico dentro del espectro autista. Terrassa és un dels 7 territoris catalans que aquest any han posat en marxa una prova pilot impulsada per la Generalitat en el marc d'un pla d'atenció integral a les persones amb trastorn de l'espectre autista i a les seves famílies. Editada per monjos jesuïtes, la revista Ibèrica va contribuir durant 91 anys a difondre el coneixement científic i a documentar la revolució tecnològica que va viure el segle XX. Ara el NACTEC recupera aquesta publicació amb una mostra que recull alguns dels episodis de la ciència més destacats del segle passat, així com els millors articles fets per prestigiosos especialistes. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica dedica una exposició a la revista Ibèrica, editada per monjos jesuïtes i que durant 91 anys va contribuir a difondre el coneixement científic i a documentar la revolució tecnològica que va viure el segle XX. Aquest dimecres s'ha obert la mostra a la Biblioteca del Museu de la Rambla amb una conferència sobre com una edició especialitzada va contribuir a acostar la ciència i la tecnologia als ciutadans. I tenia a cada número hi havia un parell d'articles de fons i després hi havia bastantes pàgines dedicades a novetats de tot tipus, notes breus, reproducció de coses de les principals altres revistes del món o acadèmies, etc., ressenyes de llibres, informació de tipus sísmic, meteorològic, astronòmic, vull dir, realment el producte era magnífic, eh? La mostra consta d'uns plafons informatius i d'una selecció dels principals números repartits en vitrines. També hi ha un apartat on poder fullejar i consultar alguns exemplars. L'exposició remarca el paper que va jugar la revista com a eina de divulgació científica i fa un repàs a les tres etapes de la publicació que va deixar de sortir el 2004. Impulsada per l'Observatori de l'Ebre, la mostra destaca alguns dels episodis de la ciència més destacats del segle, així com els millors articles fets per prestigiosos especialistes. Ibèrica va néixer l'any 1913 en una època marcada pel progrés tecnològic i científic. El projecte, el primer de l'Estat espanyol, ha deixat constància amb importants articles de fons de la revolució que ha viscut la humanitat al llarg de gairebé un segle. Els socis del Club Natació Terrassa gaudiran d'un 22% de descompte a les clíniques de DRS Dental. El Club Egarenc ha signat un conveni amb aquest grup que té una vuitantena de clíniques a l'àrea metropolitana, una d'elles a Terrassa. L'acord inclou tallers i activitats de prevenció bucodental per a nens, gent gran i personal del club. El Club Natació Terrassa ha firmat un conveni de col·laboració amb el grup DRS Dental, Dentistes de Referència Social. Amb aquest acord, el club donarà difusió i acollirà activitats i projectes socials de DRS. D'altra banda, els socis i també els seus familiars es beneficiaran d'un descompte mitjà del 22% en tots els tractaments a qualsevol de les 80 clíniques que el grup té arreu de l'àrea metropolitana, una d'elles a Terrassa. Que una mica perquè s'entengui vindrí a ser com si fos una mútua, que li dona accés a tots els tractaments dentals, amb unes diferències importants respecte de les mútues ja existents. La diferència més important és que aquesta mútua està creada per els dentistes, ho han fet nosaltres mateixos, entren tots els tractaments existents en una clínica dental, aquest és un factor diferenciador molt important amb altres mútues que n'entren alguns, sí i alguns no, amb unes tarifes que estan publicades a la web i són públiques. Sota el lema Per un món millor, DRS Dental ha posat en marxa 5 projectes que els socis del club podran beneficiar-se. L'ajut a persones en situació de risc social, tallers d'higiene dental i prevenció per a nens, gent gran i personal de l'empresa i un servei d'odontologia esportiva. I no deixem el natació perquè molts dels seus nedadors ja van començar a competir aquest passat cap de setmana. Entre dissabte i diumenge es van disputar diferents proves, tant de natació com de triatló, a diferents punts de Catalunya. Els resultats aconseguits pel Club Terrassenc van ser molt positius.
cap de setmana intens per als nedadors i triatletes del Club Natació Terrassa que han participat en alguna de les nombroses proves que s'han disputat per Catalunya. Sens dubte, una de les més prestigioses era la travessia de l'Estany de Banyoles, que aquest diumenge arribava a la 70a edició i que va fregar el rècord d'inscrits amb 2.336 participants. En categoria masculina absoluta, Albert Puig va assolir una meritòria 7a posició, amb un temps de 25 minuts i 10 segons sobre una distància de més de 2 quilòmetres. En categoria júnior, Jordi Romero va ser desè, mentre que Irene García de Dios va acabar 14a. En categoria infantil femenina destaca la segona posició aconseguida per Paula López. La terrassenca va aturar el crono en 29 minuts i 19 segons, temps que la va situar en el 23è lloc de la general femenina. En infantil masculina, Gabriel Gómez va finalitzar 7è. Finalment, cal subratllar la 9a posició d'Helena Núñez en la prova de menors femenina disputada sobre 1.000 metres. Una altra prova consolidada dins el calendari català era la 3a edició del Sailfish Half Triatló de Berga, que constava d'1,9 quilòmetres de natació pel pantà de la Baells, 90 més de ciclisme i 21 finals de cursa a peu. La millor classificació per al Club Natació Terrassa, Cicles Morenito, va ser el 42è lloc de Martí Bigordà. L'última competició en participació del Club Natació Terrassa va ser l'Open Challenge Triathlon de Tossa de Mar, que es va celebrar en modalitat olímpica, 1.500 metres de natació, 40 quilòmetres de ciclisme i 10 de cursa a peu. Lluís Vila va aconseguir la quarta plaça, mentre que en categoria femenina, Tabita Caballero va finalitzar 7a. El 13 d'octubre comença la temporada oficial per als carboners de Terrassa, que aquest any presenten moltes incorporacions en la seva plantilla. L'equip Garen debutarà a casa davant el Mataró després que la Federació Catalana de Rugbi hagi donat a conèixer el calendari de la tercera divisió catalana, dividida en dos grups. Els carboners estan enquadrats en la zona nord i tindran com a rivals, a més dels maresmens, la Garrotxa, els Crans d'Osona, el GIEC B i el Ripoll. L'objectiu del conjunt de David Jiménez passa per optar a la fase d'ascens, tot i que serà una tasca força complicada davant rivals experimentats en categories superiors com el mateix equip de la Garrotxa. Dotze 500 persones han assistit al cicle Som Estiu, celebrat entre el 5 de juliol i el 13 de setembre. Des de l'Ajuntament es valora molt positivament aquesta xifra, que supera a la de l'anterior edició. La programació inclòs els cicles Sons del Temps i Màgia a l'Estiu, així com els festivals d'estiu a Sant Pere i el de Circ. El cicle d'activitats Som Estiu ha registrat 12.500 assistents a les 40 propostes artístiques que s'han celebrat entre el 5 de juliol i el 13 de setembre. La xifra és lleugerament superior a la de l'any passat, quan es va arribar als 12.200 espectadors. La programació d'aquest estiu ha inclòs els cicles Sons del Temps i Màgia a l'Estiu, així com els festivals d'estiu a Sant Pere i de Circ, a més d'un ampli ventall de propostes per tots els públics. Responsables municipals fan un balanç positiu del cicle, que ha estat més participatiu que mai, tant per l'afluència de públic com per la implicació dels espectadors, dels artistes i de les entitats, i també per la qualitat de les activitats realitzades. El Festival de Circ ha estat la iniciativa que ha plegat més gent, uns 8.700 assistents entre el 3 i el 5 de setembre. Pel que fa a la programació més general, amb concerts de diferents estils i espectacles familiars, ha registrat una assistència mitjana de 120 persones. L'oferta musical ha tret visitants de fora de la ciutat. El cicle Sons del Temps, amb la celebració de concerts en espais patrimonials, ha assolit el 100% de l'aforament. En el conjunt de les 11 actuacions celebrades s'han comptabilitzat més de 1.400 persones. D'altra banda, la Seu d'Ègara ha estat l'escenari de la primera edició del Festival d'Estiu a Sant Pere, de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48, amb 4 concerts i 355 assistents. La Biblioteca Central ha acollit aquest dimecres una conferència de l'home de teatre Manuel Veiga sobre l'art, la vida i la figura de la bailaora barcelonina Carmen Amaya. Veiga és l'autor i també participa en el repartiment de l'obra Hart sobre la vida de Carmen Amaya, un muntatge que aquest diumenge encetarà temporada teatral al Teatre Alegria. La conferència ha servit per fer un repàs a les vivències de la bailaora nascuda al desaparegut barri del Somorrostro i com a introducció al muntatge teatral que explica una història en un barri on la figura de l'artista és omnipresent. A través de l'argument, l'obra explora l'empremta que la bailaora va deixar a la cultura catalana 50 anys després de la seva mort.
I quan ho faci serà ja convertida en una dona milionària i en la vaina per anar a Hollywood amb la seva filla, perquè és algun paper, però sempre eren la Rosa Madeleine. Aquest divendres arriba la nit del shopping a Terrassa. Un cop més, els comerços estaran oberts fins a mitjanit. A més, es podrà gaudir d'ofertes i descomptes especials a diferents establiments. Per anar fent boca i animar la participació, s'ha fet una cançó i un videoclip. El tema del grup, Els Folls, vol animar a participar de la festa i sortir al carrer. Ho deixem aquí. Gràcies per la seva atenció i recordin que tenen més notícies al Terrassa Digital. Que acabin de passar una bona tarda. Fins demà. Vinga a Terrassa, la nit del shopping vibra i molt a prop teu. Vine a la festa, ofega les teves penes, digue'ls i adéu. Estira les cames pel vell mig de la ciutat. Aprendre la fresca, no et quedis pas en el sofà. Vinga Terrassa, fota't un bon gin tònic, un tranquil batut. Vine a la festa, t'han posat catifa vermella com a Hollywood. De casa per la finestra, surt a passejar. De casa per la finestra.